ens presentarem. Jo sóc en Joseph Tur. I jo sóc la filigrana Gràcia. I nosaltres ens dediquem a anar pels pobles, per les ciutats, explicant contes. Som el que es diu trobadors moderns. Rondallaires. Ahà. Bé, nosaltres ja ens hem presentat i ara us presentarem el nostre espectacle. Una carretada de contes. Ens veiem a l'EVA. Salut!